Jo estudiava a una escola de Pensilvània, Pense, però em van expulsar perquè vaig suspendre totes les assignatures menys literatura. Com que encara quedaven uns dies fins que els meus pares sabessin la notícia, vaig anar a la meva habitació i vaig començar a fer les maletes. El meu company d'habitació, l'Stratlater, va entrar i em va dir que havia quedat amb una noia, la Jane, amb qui jo havia sortit fa temps. Això em va posar de mal humor i el vaig començar a molestar, fins que es va emprenyar i ens vam acabar barallant. Com que ell era més fort que jo, no hi vaig poder fer res. Quan vaig tenir les maletes fetes, vaig marxar. Tenia diners, així que vaig anar a Nova York i vaig passar uns dies a un hotel. Els meus pares es van saber la notícia el dimecres, però quan em van anar a buscar, jo ja estava a casa. Abans que això passés, vaig començar a fumar i a beure, però no servia per res, perquè em sentia sol igualment. Així que trucaven antics amics, professors i coneguts. Com que no em quedaven diners, vaig anar a dormir una nit a casa d'un antic professor meu, però després de l'experiència que vaig tenir, vaig decidir tornar a casa.